L'edició d'aquest any del Mercat de Música Viva de Vic, que tindrà concerts presencials i concerts en línia, amplia el cartell. Anna Rossi i Marta Roma s'incorporen en els concerts presencials amb un repertori de cançons populars i composicions pròpies amb una interpretació sofisticada. També hi haurà la cantautora i flautista Yeza Lara, que estrenarà el seu nou àlbum Como ese mar. Pel que fa a les actuacions en línia, s'hi afegeixen Laura La Montany amb música electrònica, Son de Rua amb hip-hop, Júlia Colom i Toni Baquer portaran música tradicional mallorquina fusionada amb jazz i, finalment, Pistola amb el pop de les Illes Balears. Les actuacions en línia estaran gravades en alta qualitat. Primer les podran visualitzar els professionals i després el públic en general.